El Consell de Mallorca aquesta legislatura ha estat treballant en un projecte d'economia circular a escala insular per tractar tota la matèria orgànica que generam i convertir-la en un compost de qualitat ecològica que ens permetrà enfortir el sector primari. Se tracta d'un projecte que hem anomenat Tanca el Cercle i consisteix en la construcció de 5 plantes que tractaran, com deia, tota aquesta matèria orgànica que s'afegeixen a les 3 plantes que ja tenim funcionant i faran aquest compost de qualitat ecològica amb el que és la matèria orgànica de rebuig, que en generam molta i molta d'ella associada en el sector horeca, i farem aquest compost de qualitat, com deia, que permetrà que aquests camps de Mallorca siguin més fèrtils, no? Ens permetin avançar en sobirania alimentària i també fer-ho a un preu que faci més atractiu el producte local, de qualitat, i com deia, produït aquí, que ens ajudarà i molt a reduir totes les emissions associades al transport.